ja és la ficció que du aquest ambient i aquest contatge. Vull vols saber quin és el paper que interpretes en la vida. Quan te n'adones que has recuperat la fe perduda, busques un lloc per escapar del món real. Un últim toc, una esperança, un senyal. Poder entendre allò que som tu i jo i creure en un miracle a l'últim toc teatre. Sense entendre-lo, avui la funció serà en benefici d'aquell que està necessitat d'ajuda i d'hospici. I en el moment d'aplaudir la gent, una emoció desconeguda. Quan te n'adones que has recuperat la fe perduda, busques un lloc per escapar del món real. Un últim toc, una esperança, un senyal. Poder entendre allò que som tu i jo i creure en un miracle a l'últim toc teatre. I en el moment d'aplaudir la gent, una emoció desconeguda. Quan te n'adones que has recuperat la fe perduda, busques un lloc per escapar del món real. Un últim toc, una esperança, un senyal. Poder entendre allò que som tu i jo i creure en un miracle a l'últim toc teatre.